Ja fa 40 anys, des que un grup d'amics van crear el Club de Tenis de Premià de Dalt. Les seves instal·lacions estan orientades a la pràctica esportiva i a les relacions socials per cobrir el temps de lleure de les famílies. A més, s'ha convertit en un punt de referència per tots aquells amants dels esports de la raqueta. El Club de Tenis de Premià de Dalt disposa en l'actualitat de 6 pistes de terra batuda, pista de tenis de moqueta, 2 pistes de pàdel, un frontó, gimnàs per activitats dirigides, sala d'aparells, piscina, sala de jocs, entre altres molts serveis. Qui vulgui practicar tenis en aquestes instal·lacions ho pot fer amb un professor particular on podrà participar, si així ho vol, en torneigs socials de tenis, individuals, dobles i dobles mixtes. Pels més petits també disposen d'una escola amb diversos nivells, començant amb el de pretenis. Pel que fa al pàdel, també disposen d'escola de classes individuals o per parelles i de torneigs socials. A més, també tenen àrea de fitness, escola de pilates, ioga, hip-hop, aquagym i jazz.